L'alcalde Xavier Trias ha aprofitat el plenari del Consell de Governs Locals per posar en valor la tasca que fan els ajuntaments, sobretot en època de crisi, ja que són la porta d'entrada per ajudar les persones que ho necessiten. En aquest sentit, ha demanat al govern espanyol que no retalli cap competència als ajuntaments, sobretot arran del projecte de llei de sostenibilitat de l'administració local que es va aprovar a finals de juliol i que, segons l'alcalde, xoca amb la competència exclusiva de la Generalitat en matèria municipal. Tot això s'ha de fer amb un respecte absolut envers aquests governs locals. Hi ha ocasions que sembla que tothom ens vol organitzar. Jo dic que tot això s'ha de fer respectant el que som, el paper que tenim els diferents ajuntaments d'aquest país. No? De la seva banda, la vicepresidenta del govern ha avançat que abans no s'acabi l'any la Generalitat abonarà tot el deute que té amb els ajuntaments, uns diners que s'abonaran a través del Fons de Liquiditat Autonòmic. Aquesta és la meva prioritat, una prioritat que exposo públicament davant dels alcaldes de Catalunya. Eixugar, abans no acabi l'any, el deute de 600 milions d'euros que el govern de la Generalitat té amb els ajuntaments catalans. L'acte també ha servit per escollir l'alcalde de Premià de Mar, Miquel Buch, com a nou president del Consell de Governs Locals, en substitució a Manuel Bustos.